Vale, un moment, Svetlana sucks lemons across from me, and I am progressing abominably, and I do not know my own way to the sea. Vale, la tens? Salty La veus? Sí, la veig. Ens l'expliques una mica, només? And the city that turns protracted and slow, and I find myself towing them back a dare, Vosaltres dieu. and I find myself knowing the things that I knew, which is all that you can know on this side of the blue. And Jamie has eyes black and Vale, un moment, És que és difícil, començar, perquè la primera que em va venir és una que m'agrada molt, és que n'hi ha moltes, però una que m'agrada moltíssim, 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 és una que va fer el meu pare en blanc i negre, que li agradava molt treballar en blanc i negre, que surten els meus germans, el Carles i el David, estan apoyats en una roca, que els hi surt per dalt al cap, i aquell dia suposo que feia vent, però tenen els dos els cabells com molt estarrufats, molt del vent. I m'encanta aquesta foto. Cada un té la seva personalitat i això m'encanta. La mirada, la posició del cos, sobretot la mirada. És una foto que està com retallada, com així, més o menys. I és de foto normal, d'aquesta dels 90. Aquest tipus paper fotogràfic normal, de carrete. I la van retallar, perquè el que hi havia de vora no hi havia res, hi havia una porta. Van decidir retallar-la. Per mi té molta importància, perquè me'n recordo quan era petita que amb la meva iaia ensenyem allà i el meu avi era conductor d'autobusos i arribava amb l'autobús que està just davant el garatge, està just davant del pis aquell i ensenyem les dues a veure com entrava l'autobús. I bueno, i està asseguda sola ja gran. Es una foto que cuando la veo me río bastante, porque ese día mi padre atropelló a mi hermano con el coche y hasta que no llegó al hospital no se dio cuenta que era su hijo. O sea, ellos venían 4 o 5 amigos de no sé dónde y atropellaron a un niño y era mi hermano y se lo llevaron al hospital, lo cogieron boca abajo y cuando mi viejo vio que era mi hermano, pues se cayó al suelo. Sí, la foto fue, bueno, momentos antes, es que todo fue tan rápido y él no sale en la foto, pero sale otro hermano mío y mis 2 hermanas y bueno, a mí esta foto pues me recordaba pues a mi infancia. A la fotografia hi surten 3 persones. Les 3 persones són la meva mare, la meva tieta i jo. I jo em sembla que o hi ha una espelma o hi ha 2 espelmes al pastís. Aquesta foto no té un sentit emocional per mi, ni sentimental, però és curiosa perquè no sé si a partir d'aquesta foto he aconseguit recordar aquella escena o és que la memòria m'ha traït i s'ha inventat l'escena, però jo me'n recordo d'aquell dia. És a l'aire lliure, fa molt vent,
estic sola, hi ha aigua, i verd, i bombolles. Saps allò de fer bombolles dels nens petits? Amb sabó i aigua. Llavors bufes i amb el vent i tot. És a Irlanda, són com uns acantilats petits. I a darrere hi ha tot de cases i entremig d'on estic jo i les cases hi passa el riu. Per mi té molt significat, però trobo que és maca en si, està ben feta. Els colors, tot, la llum. Sí, veig molt el bolso. Porto un bolso així com granat i blau i es veu molt aquell color. És una fotografia a l'exterior de quan jo era petita, en una plaça de sorra, amb arbres grans al voltant, i a la fotografia hi surto jo de petita, quan tenia 7 anys, poder? No, menys i tot, poder fins i tot 5, no sé. I és quan tenia la meva primera bicicleta i que li treia les rodetes. I bueno, és jo amb els cabells curts, amb el meu peto texà i un somriure d'orella a orella que no m'aguantava de la felicitat que desprenia aquest moment per mi, no? I és d'un record molt maco. Jo crec que un altre el que hi podria veure és una nena que va en bici amb una felicitat, allò tipus verano azul, gairebé, una cosa així. Jo crec que no hi llegirien tot el que per mi em mou. Aquesta foto a mi em representa també un moment molt feliç, un moment que vaig conviure amb el meu pare. El meu pare és qui tirava la fotografia i el meu pare és ell mateix el que m'ensenyava i em donava confiança per tal que jo podia anar sense les rodetes, no? Sense l'ajut aquest, que podia córrer tranquil·la amb la bicicleta. I és com un moment de molta felicitat, de molt de dir, no, és que jo puc, no? I un moment viscut amb el meu pare molt pròxim. És una imatge de quan jo era petita, a la casa que tenim a Montrodon, que sortim el meu pare, jo i un gos que teníem abans. Jo anava amb un pantaló curt de color groc i una samarreta blanca. Recordo que estava rient, sentada al terra, i el gos assentat darrere meu i era més gros que jo, un pastor alemany. I el meu pare estava ajupit al costat del gos. I és una imatge que m'agrada molt i m'agrada mirar-la sovint. A més, sempre que veig la foto m'acabo emocionant. I és allò que hi és, però que el meu pare continua estant aquí, però que, no sé, el trobo molt a faltar. Surt una nena petita, apoyada en una finestra, i la finestra té colors molt llampants, molt primaris, que contrasten molt amb el blanc de la paret. I la nena aquesta està apoyada, però té com una mirada perduda, infinita, que li dic jo. Sí, i a vegades no sé si fins quin punt és que és la punyetera mirada. Em queden moltes preguntes amb aquesta mirada. No sé si és el punt d'esperança o de conformisme amb el que li toca viure, no? M'agradaria comprendre què li passa. If you wanna come on down, down with your bones so white, watch while the freight trains pound into the wild, wild night.
watch while the freight trains pass.